Molt bé, doncs si a la primera part d'aquest programa hem volgut tenir quatre adolescents perquè ens expliquessin de primera mà quines eren les seves inquietuds, les seves il·lusions, ara en aquest segon tram de la Talaia d'avui hem volgut convidar tres experts, tres persones que coneixen molt bé el tema per raons diverses, perquè ens ajudin a entendre quines són les claus de l'adolescència i ens donin uns quants consells sobre com hauríem d'actuar els adults a l'hora de relacionar-nos de la manera més adient amb les persones d'aquesta edat, amb els adolescents. Per parlar-ne ens acompanyen avui la senyora Maria Jesús Comelles, que és mestra i psicòloga. Gràcies per acompanyar-nos. Moltes gràcies a vosaltres d'haver-me convidat. El senyor Quim Julià, president de l'AMPA de l'escola del CIM, pare d'una nena preadolescent, crec. Ah, exacte. I cal dir que l'AMPA del CIM és una AMPA molt activa que, entre altres coses, té certa preocupació per educar una mica els pares també en aquestes qüestions. Sí, nosaltres com a escola fem escola de pares i fem moltes conferències i hem tractat moltes vegades aquest tema perquè és un tema que ens preocupa molt com a pare i com a AMPA. Molt bé, doncs després hi aprofundirem. I finalment ens acompanya també el senyor Jaume Funes, que és psicòleg, educador i periodista especialitzat en adolescència. Per situar una mica els nostres telespectadors, els preguntaria què és l'adolescència, així amb grans trets. Valga'm. Costa, oi, de resumir, això? En la societat actual no és més que anys per ser adolescent. És a dir, s'acaba la infància, encara no arriba això de la joventut eterna i s'ha de ser alguna cosa, i això és l'adolescència. Entre més d'aquesta adolescència hi ha una cosa més coneguda, que és la pubertat, és a dir, els canvis biològics, fisiològics, emocionals, hormonals, aquesta variabilitat emocional que deien els nois i noies d'abans que tenen cada dia. Però l'adolescència com a tal és un temps de la vida en la que la societat no sap què fer amb els subjectes i que els subjectes, els nois i noies, han après a ser feliços en adolescents. I que aniria bé que també s'acabés. En tot cas, més val que sigui la joventut eterna que no pas l'adolescència eterna. Eterna, oi? Perquè l'adolescència, en principi, penso que té com a característica una mica definitòria el demanar molts arguments a la gent adulta, contraposar-se i, d'alguna manera, atabalar, que és el que les famílies normalment reben, aquest atabalament de l'adolescent, aquesta mena de contradicció, de que avui sí, però que demà no, que no estic bé, que sí, avui ric i demà ploro, no? Però seria una etapa, penso, relativament curta, que després val la pena que vagin asserenant-se i agafant altres camins. I aquí diu que s'està allargant l'etapa de l'adolescència, és cert, bueno, això? La societat els ho deixem, en tot cas, però en principi jo penso que hauria de ser més aviat joves que no pas adolescents. I podríem, no sé, uns quants inputs d'allò que més caracteritza aquest col·lectiu de persones d'aquesta edat? Que és que depèn de com us ho mirem, perquè no deixa de ser un subjecte que va canviant, és a dir, que igual que canvia físicament, biològicament, també canvia emocionalment. És un subjecte que s'està construint, per tant, és un personatge que necessita renunciar al que ha estat com un nen o com una nena i que encara no sap què serà, però que ara, de moment, vol ser adolescent. I això porta a que tingui uns canvis emocionals, que vol dir, des de com s'afirma? Pues negant a l'adult. El pare sap molt bé que tindrà a casa esperant a una preadolescent. Per a què l'estarà esperant? Per posar-lo una mica a parir, em perdó l'expressió, és a dir, per confrontar-se, per enfrontar-se, per demostrar. Què més els passa? Pues que descobreixen, per exemple, que el món i la manera de pensar que tenien com a nens, que era un món estable, ordenat, entra en crisi, de cop i volta descobreixen que el món és una merda, que els adults tenen crisi, que no tenen... Què més els passa? Pues que són una olla a pressió d'emocions, és a dir, són com una tempesta impredictible i una calma després, pues perquè és que estan descobrint un món emocional diferent. Tot això els passa. Ara, els passa també en una societat que els obliga, per exemple, es pot ser adolescent sense tenir un bon telèfon mòbil de tercera generació? No. És adolescent el mòbil? No, però aquesta societat ho fa. O està en una societat, abans ho preguntava als nois i noies, us agrada ser diferent, igual? No, no, és una societat que també obliga a escriure-te a una tribu, a tenir una manera, un estil de vida, una forma de funcionar. També és una societat que otorga l'adolescència. Abans deia, s'ha d'acabar? Sí, s'ha d'acabar, però és que l'única manera d'acabar-la és assumint responsabilitats i, per tant, és una construcció social en la que si no fem que siguin responsables, doncs no poden sortir, en fi, no ho sé. No, i una altra cosa, perdó. No, que la societat, a més, hem anat construint un discurs a l'entorn de l'adolescència que gairebé s'identifica que ser adolescent és ser barroer, és ser, bueno, destraler i molts atributs d'aquest tipus. I hi ha canalla que diuen, és que jo no sé ser adolescent,
perquè doncs, és respectuós, perquè d'alguna manera també entén que hi ha uns paràmetres que d'alguna manera a casa han de funcionar, o personalment no, que han de funcionar, que volen tenir una certa necessitat de futur. Ara, és obvi que l'infant surt i, o va en el seu grup i pot dir el pare no em deixa, la mare no vol. Ara un adolescent no pot anar al seu grup i dir-li que el papa no em deixa i la mama m'ha dit que... Clar. Vull dir que ha d'agafar aquesta identitat, s'ha d'enfrontar amb els seus adults i ha de poder parlar per si mateixa. Llavors, esclar, li crea... Tensió, clar, no? I li crea una guitarra que dic i llavors no ho veig clar, llavors dic una altra cosa. Bueno, i és tot aquest el debat que comporta aquesta etapa, no? Senyor Julià, volia intervenir? Ara se m'ha anat alçant el cel, que volia dir, perquè tots dos diuen coses molt interessants, amb la qual jo segurament no. Però jo sí que penso que l'adolescència ha estat una miqueta molt criticada, que té molt mala fama, i que és veritat que és una etapa difícil, però no deixa de ser una etapa difícil, i una etapa que hem d'aprendre a viure, no? Jo penso particularment, tinc una filla preadolescent, no puc parlar amb tanta experiència com teniu vosaltres dos, però jo el que crec és que també tots els nens porten un bagatge d'abans, i que és important és el bagatge que portes d'abans i construeixes el d'allò, no? Abans comentava amb l'Enric que jo el que crec molt és amb el diàleg amb les meves filles, i crec molt amb les línies vermelles. Tens un marge per poder negociar i unes línies vermelles ben clares, i un no i un sí que sempre han estat presents des del primer dia amb les meves filles. I jo crec que si tot això ho portes ja quan els nens comencen a ser adolescents, sí que és veritat que és una etapa molt variable, és una etapa molt difícil, és una etapa on s'estan construint un jo i una personalitat, però que si porten un bagatge tot això segurament és més fàcil, no? I si saben que el papa que deixa de ser el papa de tota la vida per ser un papa nou, el que ells vulguin, però serà un papa nou, no serà un papa de 36 anys. Però si el papa està ben construït, o el papa o pares, estan ben construïts, llavors això segurament serà més fàcil per ells. No? El que passa és que heu dit dues altres coses que val la pena recordar. Primer, que no neixen adolescents. Ah. Per tant, que darrere d'això hi ha una història educativa, una història madurativa, una història personal. Atenció per això, que a vegades els adults no creiem en l'educació anterior, perquè l'adolescència el que farà és posar en crisi tot l'anterior, segur, per molt bona que ha estat. Clar, però si confiem en que han estat educats, quan surtin d'aquesta crisi tornaran a ser les persones raonablement sensates, però desconfiem ràpidament, pensem que tot se'n va en orris, comencem a pensar que s'acabarà. Després també heu dit una cosa que també s'oblida molta gent. Maria Jesús i jo no hem estat adolescents, perquè a la nostra època no hi havia adolescència, en tot cas només hi havia les classes que tenien possibilitats de mirar la lluna i llegir poemes. Nosaltres no, nosaltres érem fills d'obrers que havien als 14 anys, tenien adolescència de taller, per dir d'alguna manera. Però vosaltres heu estat adolescent i heu arribat a ser adults raonables. Per què desconfieu tant dels adults actuals? Si vosaltres heu canviat, per què no canviaran ells? Llavors, molts pares i mares, que a vegades potser és perquè temen que acaben sent com ells eren quan eren adolescents, però en realitat... El record de la pròpia adolescència. Ara, això sí, assumint i acceptant que és una època que es passaran el dia bellugant-nos la cadira, posant-nos en crisi, com recordaven, i que la nostra manera d'educar no té res a veure amb l'anterior, però tampoc serveix allò posar una espelma Santa Rita patronal als impossibles, no. És a dir, tingui vostè paciència, esperi, gestioni, en fi. Senyor Comelles, volia intervenir, no? Bueno, no, que és aquesta etapa de canvi i que ha d'haver-hi un vot de confiança. I aquest vot de confiança també farà que quan es mirin al mirall entenguin que es confia en... No tant en que seran assenyats i en que es controlaran moltes coses, però que, bueno, no sé si és un túnel per buscar-hi una imatge, diguem-ne així, visual, però jo penso que és una etapa que potser els adults estan molt atabalats, però cal pensar que l'adolescent ho està més. Perquè l'adult, en definitiva, té més clara la seva identitat. Pot canviar-la com a adult que relaciona i que educa, però en tot cas, com a adult, ho té una mica més clar, però l'adolescent, com s'acabarà això? I en una societat que a més els hi estem dient que és complexa, que és canviant, i no cal només dir-ho, que ja ho poden veure, i que és el que deia també en Jaume, és que ha de ser
gairebé una obligació anar amb l'smartphone o anar amb, no sé, és a dir, que tenen una colla d'atributs que els donen la identitat de l'etapa en aquesta societat d'avui dia, però bueno, en definitiva pensem que s'ho passen pitjor en el sentit que no saben com acabarà tot això. Agradaran en algú, tindran parella, no tindran parella... Està ple d'incerteses, oi? I trobaran feina i què han d'estudiar, no han d'estudiar, han d'anar a treballar, és a dir, d'interrogants en tenen moltíssims. Sobretot perquè... A veure, l'adolescència no té la culpa de tot, eh? Té la culpa de molt poques coses. És dir, la complexitat educativa no té res amb els adolescents. És dir, quan abans preguntàveu sobre el Facebook, el Twitter, el Twenty, el sistema de missatgeria, com reaccionen els pares? Intentant introduir lògiques de control. I no se n'adonen que els seus fills i filles estan dintre d'una altra lògica comunicativa, d'una altra lògica d'aprenentatge. És dir, quan tu preguntes, vamos, posem un sistema de missatgeria, ells estan comunicant, però per ells, una cosa que nosaltres oblidem és que està online, està connectat, és l'essència de la seva manera de ser. En canvi, nosaltres no, només pensem a veure quantes hores, com, no, és que no és això, és a dir, estan en una altra, però aquesta complexitat educativa no és adolescent, és d'una societat de la comunicació, de la informació, nosaltres oblidem que cada consell, orientació, idea, valor que transmetem a un fill pot ser contrastada 30 segons després en una web que pot dir el contrari, el mateix, diferent. És a dir, que estem en un sistema... Hi ha adults allà darrere també. Sí. Clar, estem en un sistema d'intercanvi. Entonces, són crisis o complexitats educatives que els adolescents aguditzen, però no són una qüestió adolescent. Un pare ha de saber demanar perdó. Demanar perdó afebleix la seva autoritat o precisament la referma? Jo crec que no. Jo com a pare penso, i a les meves filles vull practicar, que quan m'equivoco, perquè sóc persona i m'equivoco, els dic que m'he equivocat i que, doncs mira, perdona, però m'he equivocat, i això no era sins que era sants, perquè m'he equivocat. I jo crec que no, perquè jo crec que això em reafirma com a persona també, no? Perquè jo m'agrada molt el que dèieu abans de la confiança, perquè jo el que més practico amb les meves filles és intentar confiar en elles. I no és que ho practiqui, és que els hi dic, i jo en tinc tres, i sempre hi ha alguna que intenta enganyar-te, i els m'ataco molt dient-li que no m'enganyin, perquè jo el que vull és confiar molt en elles. Amb la meva filla gran tinc una confiança absoluta en ella. Llavors hi ha dues de més petites, pues, que són més tarambanes, i són de nou, són més petites, i vull dir, com a petites, pues, sempre quan s'equivoquen, pues, és normal, pues, tenen, ja n'hi sigut, ja n'hi sigut. I jo practico molt de dir, no m'enganyeu, perquè la confiança és la base d'una relació. I com a pare jo t'has de confiar en tu. I si confies, les coses se solucionen molt més fàcil. No? Perquè és que hem d'entendre que un adolescent necessita adults, necessita persones adultes, però no necessita persones adultes modèliques. O sigui, el que necessita són persones adultes que acceptin que un dia li puguin dir a l'adolescent, mira, és que em treus de polleguera. Però que pugui dir-li després d'assumir... Però és que s'acaba... A vegades els adults, a vegades fins i tot les autoritats educatives, diuen, no, és que l'educador, l'adult ha de ser autoritat. Què vol dir autoritat en el món adolescent? I en el món adolescent el que vol dir és ascendència, és a dir, persona adulta que demostra que li importa la vida de l'adolescent, per tant, que està accessible, disponible, i que a vegades que ho fa bé, a vegades que ho fa malament, a vegades que no té ni punyetera idea del que li estan plantejant, a vegades que ha de buscar la informació amb el propi fill, però que és un adult que demostra contínuament que li interessa el fill i que li interessa el seu món. Que val la pena dir-li, ara no sé què dir-te. També és que dona la impressió que haguem de donar la resposta immediata, la pertinent i la que toca i la que voldríem mantenir. Espera un moment, deixem-ho rumiar. I això també forma part d'aquest procés d'escolta. M'estàs fent un plantejament que no me l'havia plantejat fins ara, no l'havia rumiat, per tant, deixa'm buscar una resposta. Llavors, la resposta amb la informació que tinc, la que crec que t'he de donar és aquesta, i seria aquest ascendent de reflexió que penso que la persona adulta val la pena que... És a dir, no viure tant com en una escala de poder, jo sóc adult i tu no ets... sinó, escolta, estem vivint, estàs creixent, de passada, a nivell físic també t'ajuden perquè ja comencen a ser més alts que tu mateix, i llavors, doncs, l'alçada no vol dir cap, diguem-ne, cap augment del poder adolescent, però sí el reconeixement que és una persona que està creixent, que té més idees, i no oblidem també, penso que és important, que ho té més bastant cru quan surt de casa, perquè a casa li podem donar tots els arguments que creiem que li hem de donar i per tant uns paràmetres i una resposta,
però quan surt es troba amb tot el grup que tenen adults a fora amb quantitat d'altres idees. I és l'adolescent el que s'ha de posicionar aquí. I a ser possible tenir arguments per compartir amb els seus iguals i en algun moment poder dir no m'interessa el que esteu dient, en lloc de dir a casa no em deixen. Perquè doncs també hi ha una mica aquesta contrast. No? Perquè en la línia que deia el que... la sem educar i ell deia, bueno, sempre hem tingut confiança, sempre hem parlat, però atenció, que quan arriba l'adolescència les regles canvien. Parla amb un adolescent amb els seus pares? Depèn. Quan, en quin moment, és dir, que no podem continuar amb aquella imatge que a vegades els psicòlegs i educadors transmetem als pares, és dir, agafi el seu fill i posi a parlar. No, el fill, ara, justament quan no estan disponibles, quan estan cansats, quan estan, és quan vindran i et diran, és dir, cal tenir aquesta flexibilitat. Tenen confiança? Sí. Però quan li preguntes, expliques tu als pares? Diuen, algú recordo que deia, home, jo li explico tot en cometes. Què vol dir això? Bueno, que estem en un diàleg. I no vol dir manca de confiança. Però jo com a pare també recordo la meva adolescència. Evidentment, i llavors jo recordo el que deies tu, precisament, no? Ho expliques tot? Sí, però tot bueno. Quasi tot, la deixem estar. I als 30 anys t'explicaran més coses que no et van explicar als 14, i altres no te les explicaran. Jo recordo haver escrit una cosa que era decàleg de com preguntar a un adolescent i obtenir alguna informació útil. Perquè cada tu dies, les filles no m'enganyen. Home, cal deixar-se enganyar. Ara, si t'enganyen i no t'enteres, que és tonto, per dir-ho d'alguna manera, a veure, no? Però cal estar en aquest lloc que deies tu, saber, bueno, ara ja cantaràs, ja sortirà, ja ho descobrirem, ja preguntarem, no? I a vegades surt una punta d'informació i dius, espera't un moment, això es vol dir que... I no cal anar-li a dir, goita, que m'he enterat, això vol dir que... No, reserva-ho i ves-ho fent servir. Espera, ja ho veuràs. Clar, i acosta't, i en algun moment també pots deixar anar, escolta, tal cosa, m'he enterat o m'han dit... I llavors és quan també veu que has confiat en aquesta distància i, per tant, que no tenen l'obligació. És que no els hi podem exigir que ens expliquin tot. Potser més que el control estricte i molt notori, el que convé és estar pendent amb responsabilitat o d'una manera intel·ligent, no?, del que fan els fills. I serena, i observador, no? O sigui, observar molt. No? A veure, l'adolescència té un entreteniment pels pares que és... És una etapa de crisi, en el sentit que, a veure, tot adolescent raonable que farà és dedicar-se a arriscar-se. I tot pare raonable que fa és estar angoixat pels riscos del seu fill. Ara, aquesta combinació entre una cosa i l'altra porta a que algú s'ho porti molt malament i volen controlar-ho tot, i s'hi escaparà tot, i que algun altre també els sigui exactament igual que el seu fill. Però clar, estem davant de personatges que van provant, assajant, que se senten angoixats, que per ells és descobrir, experimentar, i adults que ens agradaria estalviar-los el mal fet o la dificultat o el patiment de determinades experiències, però que no ho podem fer perquè l'experiència és una virtut adulta. Llavors, en aquest joc cal a vegades donar molta til als pares, però també a vegades molt diazepam, per dir alguna cosa, no t'angoixis, espera, que no et preocupis, que ja acabarà bé, però mentrestant no és possible viure l'adolescència sense experimentar, sense descobrir. És bo, doncs, deixar que de tant en tant es fumin alguna castanya, amb perdó de l'expressió, i que ells sols aprenguin que bé, que hi ha coses que comporten conseqüències negatives? O no, els hem de protegir fins a un extrem... Jo penso que jo no ho he fet mai. Vull dir, no he protegit les meves filles quan posaven els arbres, que eren les úniques nenes que posaven els arbres quan estàvem allà al parque, quan tenen l'edat d'anar al parque, i jo, home, jo les vigilava, però deixava que pugessin, perquè sense risc no hi ha avantatges. Vull dir que penso que, com a tot, com nosaltres a la vida, qui no arrisca no pispa, i que les coses s'han de provar per equivocar-te. I si no t'equivoques no aprendràs mai de l'error. A mi em deien que als Estats Units, quan algú pot fer un currículum del que ha fet, per molt bon currículum que tinguis, si no t'has equivocat dues o tres vegades, no t'agafaran. Perquè diu que llavors t'he equivocat allà, perquè dels errors és d'on s'aprèn, de veritat, no? A la vida jo penso que és el mateix, també, i a l'adolescència més. Si no t'equivoques, com vols aprendre dels teus errors? És impossible. I ara que s'estan fent la seva personalitat i estan deixant de ser... Em sembla que encara és més important equivocar-se. El problema no és que els... Perdó, no, que penso que, per relacionar-ho,
tenim una frase molt poc apropiada si la rumiem: no corris que cauràs. Jo penso que tota la vida correm i tota la vida caiem. Llavors, des de que els deixem baixar una escala, hi ha un risc, hi ha un risc que es trenquin el peu, que es trenquin les dents, però bé, els deixem que aprenguin a baixar escales. Llavors jo penso que també val la pena anar fent un aprenentatge, com dèiem abans, també previ, i si no començar ara, de riscos moderats, si més no, però els riscos els hi hem de proposar. I si no agafen la planxa no entendran que la planxa crema i el ganivet talla. Però sí que d'alguna manera potser val la pena afavorir que vagin fent aquests aprenentatges perquè també descobreixin i tinguin recursos per en un moment determinat doncs, saber tirar enrere o saber compartir l'experiència que els hi pot ser ja molt més frapant de dir, és que he volgut provar això, que serà potser la primera borratxera o serà la primer, en fi, els primers experiències que tenen més repercussió. És que, clar, hem d'entendre que, a veure, si hi ha aigua, el que hem de fer no és retirar l'aigua, sinó ensenyar la gent a nedar. I per tant, viuen i viuran en una societat en la que hauran de prendre decisions contínuament i viuran contínuament situacions de risc en la que hauran d'optar per una opció o una altra. Sense gestionar la vida d'aquesta manera no podran viure en aquest món quan siguin adults. Llavors, davant dels riscos dels adolescents, cal, en tot cas cal matisar tres o quatre coses. La primera és que no han d'estar sols, o dit d'una altra manera, sempre hem de tenir un adult al que puguin recórrer o amics prou informats i prou formats al que puguin recórrer, no per no emborratxar-se, sinó per aprendre de la borratxera. La segona qüestió, o la primera potser que hauríem de dir, és que tot risc necessita que no tingui danys associats, o dit d'alguna altra manera, estem obligats a posar xarxes pel seu risc. No podem discutir si hem de facilitar o no preservatius. Utilitzar un preservatiu o no, saber com funciona, és un dret de l'adolescent. No té res a veure amb els seus pares, perquè té a veure en com garantir un dany afegit, que pot ser una embaràs indesitjada, una malaltia de transmissió sexual. I això és no la conducta sexual, és allò que va en la conducta sexual. Per tant, allò de la reducció de danys bàsics, hem d'assumir-ho tranquil·lament. Llavors hi ha gent que diu, no, és que donem per bo que poden tenir relacions sexuals. I no lo donen ni per bo ni per un dolent. Les tenen o no les tenen, i el que cal garantir és que no tenen conseqüències. I després, que han d'anar aprenent, però això no s'aprèn de cop, al llarg de l'adolescència, arguments per gestionar els riscos. I arguments vol dir vivències, experiències, valors dels pares, valors socials, valors dels amics, però això ho van adquirint contínuament, perquè per aprendre a decidir, cal acabar tenint criteris per decidir, però és un procés d'aprenentatge progressivament. A vegades hi ha pares que esperen que tinguin 18 anys, i què faran en 18 anys? Fer el que no han fet en 4 anys de l'adolescència? Això és un error, no? Perquè llavors és com una ampolla de cava que... De cava, que no... És que no condueix... Vamos, hi ha de tot a la vida, perquè estem parlant de l'adolescència... Com si fos, Sí, és molt variada. Però són aquests riscos moderats, o aquesta xarxa, sobretot, de dir, a veure, que hi hagi la possibilitat d'aquest suport en molts moments. Ara, és raonable que això, que el pare o la mare estiguin amb aquesta malaia al cor, allò, ai, que se m'espatlla el meu fill, la meva filla, no, com ha costat portar-lo. És raonable que això sigui així, però l'angoixa no pot fer de predictor del desastre abans d'hora. I l'altra cosa és, no vagis amb... I llavors veiem a tot el seu entorn les males amistats. I el que també és interessant és que els propis fills són les males amistats pels altres. Vull dir que en aquest cas tothom hi juga. Aquest és un tema molt important que volia tractar també, el de les amistats, perquè veig molts pares amb nois i noies d'aquestes edats molt angoixats per aviam amb quina colla anirà a parar, si són bones companyies o males companyies. Què han de fer? La prohibició en aquest cas és contraproduent? Fins al punt que... Quina és la tècnica més adequada? Portar-los a casa. Conèixer-los. Conèixer-los, eh? No, fins al punt que al final la qüestió de l'escena avui és la qüestió de les males companyies. O sigui, fixeu-se només l'escola. Quina escola escolleixen els pares? Aquell que li garanteixi que el seu fill o filla entranyable, meravellós, no comparteixi l'aula amb determinades males companyies o determinades. És a dir, el model del bon adolescent és un model que han construït, que és un element estudiós, formal, respectable, respectuós, no sé què, que no lo espatlla ningú. Quan sabem molt bé que la millor adolescència, en el sentit global, emocional, de salut mental, intel·lectual, també d'aprenentatge, la millor adolescència és aquella que interrelaciona amb diverses adolescències.
Per tant, que les diverses adolescències que hi ha al barri són les que haurien d'estar a l'escola, sempre sense extrems. També hi ha adolescències, un empolló, un pijo insuportable, difícilment conviurà amb un altre, però entre més hi ha moltes variabilitats d'adolescència. Doncs aquelles coses, com deia la Maria Jesús, és que aquest no fa per tu, aquest no et convé. Aquest no estudia, no hi vagis. Aquest... I al final li has de dir, però escolta, és que tu estàs dient és el fill de la teva amiga, o és el veí del tercer quart, o és el de la classe del costat. I no oblidem que el Cupido és cec. I llavors s'enamoren aquell que estudia amb el que no estudia, amb el que no sé què. I llavors, què li has de dir? Aquest és un mal, serà un mal gendre, serà una mala joia, a poc a poc, a poc a poc. Encara recordo un pare, un dia, ajudant-li a que gestionés la angoixa que li produïa que la seva filla tenia determinades relacions emocionals, sexuals amb un altre noi, quan m'explicava el cas, el que més li preocupava és que a sobre era un noi repetidor que tenia problemes a l'escola. I jo li deia, mire, però no se n'adona vostè que probablement és el noi més desitjat per totes les companyes de la classe, de les filles. No, era el model del que no havia de ser l'amic de la seva. Ara, com dèieu vosaltres, cal saber en quins amics va, però cal interessar-se, no cal posar l'orella, cal dir que diuen... De tant en tant, si ens deixen fisgar una mica amb raó al Twitter, al Facebook, saber interessar-se pels amics. Però posem per cas que estem pendents i descobrim que realment, malgrat que a vegades hi ha apriorismes que són molt injustos, aquelles companyies no li convenen, perquè sabem que desenvolupen determinades conductes que poden ser molt nocives pel nostre fill. Que són nocives per qualsevol persona o només pel nostre fill? Home, suposo que hi hauria coses que tots plegats estaríem estant d'acord que no són convenients, no? Poden haver-hi situacions. El que passa és que també val la pena és entendre que hi pot haver una persona que està vivint en unes circumstàncies determinades i que no necessàriament és una persona ja feta, és una persona... És a dir, si realment hi ha unes actuacions que serien delinquives, podem parlar. Però conèixer les altres famílies és que sembla que tinguem barreres. I en molts moments anar a prendre el cafè, convidar a cafè o trobar-nos en algun lloc i compartir criteris educatius i maneres de veure de les altres persones, a la millor també ens humanitza i ens fa veure una perspectiva més àmplia. La realitat és molt canviant. És molt diferent de la que ens ven l'adolescent o el model d'aquell que en aquells moments necessita anar tant a la contra o tenir una imatge, diguem-ne, doncs que ens espanta. Senyor Julián, sembla que volia intervenir. Sí, bueno, volia dir alguna cosa semblant, ho diguem, està bé. Sí, perquè jo també penso que moltes vegades criminalitzem els amics que poden, com si, ui, aquest que no convé la meva filla, perquè serà un bon gendre, serà... Els amics dels adolescents poden ser amics de llarg plaç o de curt plaç. Jo, d'amics de quan jo era adolescent, la veritat és que en tinc molts coneguts, però amics no me'n queda cap, perquè, bueno, la vida evoluciona, i tens amics, però vull dir, després passa i te'n vas amb altra gent i coneixes més gent i coneixes més maneres de fer i coneixes més... Llavors sí que és important, però el que és important és l'evolució del teu fill. No les males amistats que pugui tenir, sinó la influència que tenen les males amistats, jo crec, amb el teu fill. Llavors poden haver-hi males amistats, o males amistats o amistats que tenen pràctiques... la paraula que has dit tu abans, no sé quina has dit, inconvenients, o així, però llavors també són coses que has de parlar i que has de veure o que has d'analitzar, i que inclús pots parlar amb els nens. Jo penso molt també el que deia ella, de parlar amb els pares, de conèixer amb qui es relaciona el teu fill, per mi també és important. Jo estic més content que la meva filla ve a casa a jugar, fer Facebook, que dèiem abans, amb les seves amigues de casa, que veig amb qui va i qui és i qui no és. Tampoc no... És que, clar, també, seguint la línia que ara deies, jo puc ser amic del meu fill adolescent? No. Jo seré un adult, pare, raonable, pròxim, obert. Aquest és un tòpic que ha anat caient, també, no? Sí, però puc ser amic d'un adolescent? Sí, puc ser amic dels amics del meu fill. I esperaria que el pare dels amics del meu fill fossin amics del meu pare, perquè és un adult diferent, un adult diferent que no té l'obligació de complicar-se la vida com el pare i la mare, amb el seu, però pot ajudar amb un altre. Llavors, aquesta obsessió de centrar-nos només en el nostre fill o la nostra filla, quan probablement ajudaria més el nostre fill o la nostra filla fent el que diuen ells, intentar relacionar amb els altres, conèixer l'altre,
sempre ens passa el mateix, quan un xaval es troba una dificultat sol, no sap com sortir, és a dir, bueno, i quin adult? No hi ha un altre adult? I a vegades hi ha pares i mares que diuen, no, hi ha una amiga nostra que sí, que és la mare d'una altra, que s'hi relaciona, dius, doncs pues, vale, aprofiti això. I a vegades trobo la resposta que diu, però és que em fot molt, perquè amb ella li explica coses que a mi no m'explica. Dic, bueno, és que són dues coses diferents, clar. Se senten estafats, no confia en mi, confia en un estrany. Que, és acceptar que a l'adolescència s'ha acabat el predomini d'una única figura adulta, sinó que el que hem de garantir és que hi hagi més persones adultes, no només nosaltres. Si només es tenen a nosaltres, és fatal. Perquè amb la lògica que seguien abans, i una mica contradient el que també deien abans els nois i noies, quan un adolescent està en una situació de dificultat, la seva lògica és en què consulta primer? Amb els amics, si és que el té. Després, amb un altre adult amb el que confia. I finalment, amb la seva família confia. Aquesta és la seqüència, no és a la inversa. Per tant, necessitem que tingui amics, necessitem que tinguin altres adults i necessitem que tingui pares i mares raonables. Ara, tornàvem a la pregunta que formulàveu abans. A veure, la clau de l'adolescència és entendre que si un adolescent ha d'escollir entre allò que li proposen els seus amics i allò que li proposen els seus adults, sempre escollirà el que proposen els seus amics. Per tant, cal ser espavilat quan deia, bueno, i si té dificultats, inconvenients, a més de fer tot això que deien, què més hem de fer? Que vagi tenint altres relacions, provocar que tingui altres relacions, perquè si a poc a poc... No hi ha cap amic dolent si només és parcial, si només és un temps, si no ocupa tota la vida, si no és l'únic model. Si té d'altres, el problema és quan només té aquells amics o només té aquella activitat. Per tant, la intel·ligència diu provoquem altres activitats i aquesta s'anirà a poc extingint relativament. Però si posem la pro en contra... O sigui, si tu no vols que la teva filla surti amb un nòvio, digue-li que és dolent. Segur que l'acabarà triant, no? I per això es val la pena que no sigui l'escola, el centre educatiu, el rendiment escolar, l'únic punt de referència i l'únic valor de la família. Algú que tregui bones notes, algú que, per tant, si tenen més interessos, sigui de música, de teatre, sigui d'altres aspectes culturals i socials, eixample els adults, eixample paràmetres d'èxit o paràmetres de relació i eixample models de persones. I això es dona molta més riquesa en l'adolescent que ha d'entendre una societat doncs, això variable i no només vinculada amb els llibres, que sembla que aquí tenim el factor absolut educatiu i d'èxit. I sortosament no és així. No? A la primera part del programa hem vist doncs, les opinions de quatre nois i noies de 14 i 15 anys. Jo els haig de ser sincer que una de les coses que més m'ha frapat de tot el que han dit és quan s'han mostrat realment preocupats pel context de crisi que estem vivint. Em pensava que la seva resposta seria molt més apàtica o molt més com tangencial, sense passar-hi tant, però m'ha semblat que realment eren conscients que el moment és complicat i que temien que això pogués complicar molt el seu futur. Com ho veuen vostès tot això? Mira, en la columna aquesta que escrivien en el Criatures Ara, Maria Jesús Oriol, algun dels dissabtes, justament d'aquest dissabte va sobre els desitjos dels adolescents en situacions de dificultat d'una de les aules en les que col·laboro, i entre els desitjos que algú d'aquests nois adolescents, dic especialment en dificultats socials, deien que s'acabi d'una punyetera vegada la crisi. És a dir, ells mateixos, entre els desitjos que expressaven, per què passes amb els adolescents? A veure, jo crec que majoritàriament sí que els està impactant emocionalment. Tot adolescent necessita un entorn familiar pròxim que d'alguna manera els pugui garantir que aquesta inestabilitat seva no és la inestabilitat general. Per tant, com que ells viuen inestablement, necessiten que l'entorn sigui més estable. Per tant, podeu veure que present, perquè el futur, diguin el que diguin, quan parlen del futur estan reproduint arguments adults, ells parlen del present, no? Però veiem que aquest present està inestable. També és possible que estiguin visquent tensions familiars, és a dir, l'impacte de l'atur o de la crisi és un impacte que altera molt els climes emocionals familiars. Alguns d'ells estan vivint veritables dificultats econòmiques a casa seva, i alguns d'ells, aquest és el més preocupant, estan intentant dir, bueno, això de la crisi no va amb mi, perquè ells encara no han patit, perquè estan com autoprotegint, dient, no, això li toca a un altre tipus de gent, i comencen a aparèixer dificultats entre els xavals perquè viuen en crisi. Per tant, els està impactant per això, per com ho estan vivint
algunes coses el que fan és repetir arguments adults, també és cert. I que d'alguna manera afecta, va afectant a diferents estrats socials. Lògicament, no en el mateix grau de vulnerabilitat, però hi ha moltes persones que també verbalitzen que ningú no ha quedat exempt d'aquesta crisi, des de inclús classes, doncs, professions que han perdut la paga extra, que no sé què, que no sé què, i esclar, tot plegat, veuen que ho tenen bastant a la vora, no? I que això els pot condicionar, sigui perquè també es parla les matrícules, els estudis, trobar feina, i sí que és tot aquest missatge adult, però que conforme van tenir 15, 16, 17 anys, veuen que són subjectes d'alguna manera que poden rebre una mica aquesta influència. És que vivim una situació, vista des de la nostra perspectiva, que no entenem res d'economia, vivim una economia emocional. És una lògica que no respon a cap lògica, però sembla que ara va bé, ara malament, ara és un desastre, i aquests adolescents, que són emotius per definició, van contaminant-se d'aquesta lògica d'economia emocional en el que estem vivint. Sí, jo també crec que ells viuen directament, segur que viuen algun cas a la família, quan un de cada quatre espanyols està a l'atur i cada no sé quin tant per cent ja no cobren ni l'atur, segur que toca per algun costat o per un altre. A la classe, a l'escola, al veïnat. I qui no, doncs és funcionari i no cobra les pagues extres. I, o sigui, la crisi ens està afectant a tots, malauradament, i a tots els nivells socials. Doncs jo crec que els toca. Jo també crec per això que si se'n queixen de la crisi és perquè, per el que dius tu, a nivell emocional i a nivell de que els pares també ho diuen, que ho reproduïm molt. I és a ell no crec que els toqui molt directament, a no ser que els toqui directament, no? A no ser que diguis, pues, nen, no pot anar de convivències perquè no hi ha cèntims, o no pot anar a canviar-te les sabates pues, perquè no pot canviar-te les sabates. I això també els toca, no? Vull dir, segur que els toca en algú. Senyors, no tenim temps per més, senyors i senyores. Senyora Comelles, senyor Funes, senyor Julià, moltíssimes gràcies per acceptar la nostra invitació i voler compartir amb nosaltres les seves reflexions. Ha estat realment un privilegi. Un plaer. Moltes gràcies. I tots vostès, gràcies per la seva atenció i fins una altra.